El viatge comença una mica abans, a casa, ultimant detalls de la ruta, racionant menjar per 12 dies, encabino totes les bosses i, sobretot, empaquetant les nostres bicicletes pel seu primer viatge en avió. Tot una aventura. Arribats a l'aeroport de Keflavik, ens dirigim a muntar les bicicletes al Vell Pont i esperar pacientment el primer autobús del dia, que ens durà a Reykjavik. Allí ens tocarà pedalar per llocs molt curiosos fins a la propera estació d'autobús, on agafarem el segon del dia, que ens durà el nostre inici de l'aventura, a Akureyri. Després d'un llarg i preciós viatge en autobús, arribem a Akureyri, parada obligada al bonus i pedalem fins al primer càmping on passarem la nit. Si em dieu que venir fins a Islàndia per trobar ceps, la mare que em va parir. Ha sigut un dia molt llarg, des de l'aeroport fins a Akureyri, però per fi ens posem a dormir. Ara sí, comença el viatge en bicicleta. Deixem el càmping i ens hem a pedalar per la Ring Road. L'objectiu del dia és arribar a Mivan, però abans trobarem algunes sorpreses pel camí. A mi em perdonareu, però és que jo així no puc pedalar. Perquè mira, vas per la carretera i mira què et trobes per aquí. Amb les bicis ben carregades de bolets i després d'un bon pícnic, arribem a la primera parada obligada del dia, les cascades de Godafoss. Seguim pedalant i després de presenciar un espectacle aeri, per fi arribem al segon glamping, un càmping glamurós com el de Bogar. L'endemà ens aturem a visitar l'àrea geotermal de la zona, però no ens entretenim gaire. La tarda pinten pluges i encara tenim molta feina a fer. Arribem al refugi lliure de Péturskirja. Deixarem les coses per l'excursió que ens espera a la tarda. Ens queda pedalar uns 25 quilòmetres amb fort vent en contra per arribar a un lloc espectacular, les cascades de Dettifoss. A la tornada ens hem d'aturar a buscar aigua del riu. Serà l'únic dia que haurem de fer servir el filtre. Però no serà l'únic que farem servir una cassola per escalfar-nos els peus. Avui sí, és el gran dia. Deixem el refugi per començar la gran travessa. Últims quilòmetres pedalant per la Ring Road d'aquesta primera part del viatge. Per fi, arribem a la F88. Comença l'aventura! La travessa comença bé. No gaire aire, no gaire fred i els paisatges semblen trets d'una pel·lícula. I enmig del no-res trobeu una parella d'holandesos que ens conviden a cafè, encuriosits per la nostra ruta. Trobem el primer river crossing de la jornada. Ens les prometíem molt felices. El segon no va ser tan fàcil. De seguida topem amb l'imponent Herdubreid, que ens acompanyarà durant aquesta jornada.
I abans d'arribar al càmping, el més emprenyador de tot el dia, les mosques, sort que anaven previnguts. Ja amb la tenda plantada, sopem com podem i hem d'exterminar unes quantes mosques abans de poder dormir tranquils. Abandonem el càmping de Torstenskauli per dirigir-nos a Asja. Traca, trac, traca, trac, traca, trac, traca, trac, trac, trac. Però el temps no seria tan amable i pillaríem un bon aiguat abans d'arribar al següent càmping. El fet de pagar el càmping no et dona dret a entrar a les instal·lacions, per tant, no pots ni eixugar-te la roba, ni els peus, ni les mans, ni passar una estona calent si no dorms a dins el refugi. Per tant, decidim pagar el preu que costa per poder fer tranquil·lament l'excursió al volcà a última hora de la tarda. La previsió és que no plourà o no plourà tant. Així que a les 5 de la tarda ens tornem a equipar per fer els 9 quilòmetres que ens quedaven per arribar a dalt de tot del cràter. Els últims 2 quilòmetres s'han de fer a peu i ja ens havien advertit que feia un vent horrorós. Però els esforços van valer la pena. El lloc era realment espectacular. I el millor de tot, ens esperava una baixada brutal. L'endemà el protagonista no va ser la pluja, sinó el vent i el desert. Entràvem a la zona més remota de tota la ruta. El vent i la sorra havien esborrat les poques rodades que hi havia en el camí, per tant, va tocar empènyer moltes hores. De fet, els únics cotxes que vam trobar va ser un campament de la NASA. El paisatge era totalment extraterrestre, no és d'estranyar que facin proves allí. I aquest era el punt de no retorn, l'entrada a la F910. Una carretera molt remota que havia quedat inservible per una erupció del 2014. Rodejats de petites tempestes de sorra i sabent que no trobaríem aigua fins l'endemà. Les previsions de meteo tampoc eren gens bones, així que hi entràvem amb una mica de nervis. Havíem d'arribar al refugi fos com fos. Després de gairebé 12 hores i de molt d'esforç, arribem a Kistufel, el refugi lliure que ens acollirà aquesta nit. Rebentats, però hem arribat al paradís. Tenim aigua d'emergència per ciclistes i els caminants. Cuineta i flipar. Tenim llit amb matalàs i mantes. Això és espectacular. Sí, senyor. Ens llevem dubtant si deixar el refugi o no. Les previsions diuen que ve una tempesta de neu. Que ens mullarem és ben bé segur, però finalment decidim avançar fins a Nidalur.
El dia ha començat molt bé, però sabem que no durarà. S'esperen pluges i hem de creuar multitud de rius. A més, tenim una tempesta de neu que es va apropant. Porta i la corrent. Ja, mica. Deixa't d'anar cap aquí, Mireia, cap aquí. Molt bé, campiona, molt bé. Molt bé. River Crossing. Aquí, amb el glaciar a prop. Semblava impossible, però fem l'últim riu del dia abans d'arribar a Nidalur i poder-nos escalfar. Les previsions s'han complert i durant la nit cau una bona nevada. Havíem decidit passar la nit al refugi. Menys mal. Més endavant sabríem que a Kistufel hi havien caigut ben bé 20 centímetres. Quan ens llevem al matí està nevat, però en seguida comença a ploure. Ens quedem una estona més al refugi fent el carallot i sortim a investigar com està el camí. Decidim que en una estona tornem a arrencar. Pedalem direcció Versalir, un refugi que sabem que està tancat però que ens servirà per resguardar-nos del vent. La jornada d'avui ha sigut molt més fàcil i arribem a Versalir sense gaires complicacions. Plantem la tenda al resguard de l'edifici i el millor del dia, a part de les meves barretes, són les 2 cerveses que ens van regalar una parella que vam conèixer a Nidalur. Després de l'esmorzar de rigor, cibada amb llet en pols, comença una nova jornada. A la tarda teníem previst arribar a l'Ammanalaugar, la meca de l'excursionisme islandès. Passàvem d'estar sols a empassar-nos un grapat de pols de tots els cotxes que ens anàvem creuant. Però el paisatge era cada cop més espectacular i valia la pena.
Per fi arribem al càmping de l'Emmenalaugar. Caldrà estar atents, hi ha moltíssima gent i cal fer cua fins i tot per agafar taula i sopar. L'Emmenalaugar és famós pels seus paisatges impossibles i perquè des d'allí s'inicia o s'acaba un trekking fins a Toixmor. El recorregut es fa en diferents etapes que van enllaçant refugis i càmpings. Alguns d'ells també els visitarem nosaltres amb la bicicleta, però avui ens dediquem a fer una senzilla excursió al voltant del càmping. Gaudim d'unes vistes i uns paisatges espectaculars i a la tarda ens posem en remull. Seran les úniques termes que aprofitarem. Després d'un dia de descans, deixem el càmping i per fi tornem a trobar camins una mica més solitaris. Aquí serà la silueta del volcà Krakatindur la que ens guiarà. Ens dirigim al Batam. Crec que van ser els paisatges més brutals de tota la ruta. I, com no, acompanyats d'una bona dosi de river crossing. La vall dels river crossings de la muerte. Brutal, però nene. A mi quasi se m'emporta la corrent, sort que m'ha vingut l'Òscar a ajudar. Arribem al càmping del Batam, on trobem molts excursionistes que venen de l'Emmenalaugar.
L'endemà abandonem el recorregut del famós trekking i girem rumb cap a un altre mític volcà, el Maelifel. El nostre periple pel mig d'Islàndia va arribant al seu fi. Però no per això l'etapa serà menys entretinguda. Ens tornem a trobar petites tempestes de sorra durant el camí. Això sí, amb unes imponents vistes sobre el Miðdalsjökull, la glacera més propera a Vic. L'etapa d'avui és curta, tindrem tota la tarda per gaudir de l'últim refugi, a Oldufellsdale. On hem passat la nit. Lentament abandonem el refugi. És la nostra última etapa per la travessa d'Islàndia, però el viatge segueix. Tenim Vic molt a la vora. Això vol dir que la nostra travessa està a punt d'arribar al seu final. Abans d'arribar a Vic, fem parada a la cova de Yoda i a la tomba de Thrudmason. Va ser un dels primers vikings colons noruecs a Islàndia i va acabar sent assassinat pels seus propis esclaus. Finalment arribem a Vic. Hem aconseguit completar la nostra travessa i avui sí, ens hem guanyat una bona pizza i una bona cervesa. L'endemà fem un bonus track. Gràcies a la recomanació de les germanes Ballús, ens arribem a Zahir. He tingut algun problema mecànic amb el canvi de darrere.
però veient que no serà possible arreglar-ho ni a Vic ni possiblement a Reykjavik, decidim seguir endavant amb els nostres plans. Afortunadament, el problema no es va agreujar, més enllà de que vaig haver de canviar manualment en algunes ocasions. Després de la bonica excursió, tornem al càmping. L'endemà comença la tercera part del nostre viatge. Aquesta serà molt més turística i avorrida després de la travessa que acabem de fer. Pedalarem per la Ring Road i visitarem el Cercle Daurat. Com a cirereta final vam tenir la gran sort de poder veure un volcà en erupció, ja que el volcà que havia erupcionat aquell agost ens queia molt a prop de l'aeroport, a Grindavik. I també vam poder veure frarets a Dyrhólaey. I també el famós avió estavellat. Aquell dia acampem a Skogafoss i ens preparem per les pluges dels propers dies. Les previsions no fallen i l'endemà les pluges comencen a fer acte de presència. Passem moltes hores en una estació de servei fins que podem arribar al càmping de Flúðir. Seguim amb pluges i fem una etapa curta fins al càmping de Skjól. Per passar les misèries ens demanem una altra pizza i gofres, ens ho estem guanyant. A la tarda, tot i que segueix diluviant, ens aventurem a arribar-nos fins a les cascades de Gullfoss, espectaculars. Acabem preparant-nos l'esmorzar dins dels lavabos i ens preparem per un altre dia de misèria i pluja. Com a bons turistes, passem per Geysir i a la tarda arribem al poble de Lugavan. Passem moltes hores a l'estació de servei resguardats de la pluja fins que finalment arribem al càmping i cuinem un altre cop a dins dels lavabos. L'endemà, amb fort vent en contra, ens dirigim a Thingvellir. La zona és famosa per dos motius. A nivell geològic trobarem la falla que separa el continent nord-americà de l'eurasiàtic. Fins i tot es pot fer submarinisme. I a nivell cultural és on es va fundar el primer Parlament Europeu l'any 930. Ben carregats de bolets, ens dirigim a l'últim refugi lliure on dormirem.
Arribem just a temps perquè no ens torni a enganxar un altre cop la pluja. Ens hem arribat al refugi, hem fet una escampalla perquè s'aixugui tot una mica, que portem 3 dies d'aigua. I... saluda! Tenim aquí els llitets muntats, més roba estesa. Aquí també més cosetes esteses. I aquí passarem la nit. Les meves mans comencen a patir les seqüeles de l'aigua i el fred, així que ens preparem un bon sopar per passar la nit. Després d'un bon esmorzar, amb molta pena, deixem el refugi. Sabem que aquest serà l'últim dia que pedalarem per pistes tan boniques com aquesta. Sota una intensa pluja i fred, arribem a Husafell. Hi trobem un bufet lliure supereconòmic al qual no ens podem resistir. A la tarda seguim amb les cascades de Barnafoss, l'església de Reykhost i l'àrea geotermal de Deitar Kurkuvert. Fins que arribem al càmping dels trolls. I és que ho té tot, estada econòmica, cervesa econòmica i aigües termals. Tan econòmica que en van caure 2. Veieu el troll? Últimes pedalades abans d'arribar a Borgarnes. Allí haurem d'esperar pacientment moltes hores fins a aconseguir un autobús cap a Reykjavik. I a dalt del bus ens és igual si el vent de cul, de cara o de costat. I ja estem de camí cap a Reykjavik. Ens agafem un dia de descans per visitar la ciutat. La catedral, el Cafè Loki, comprar alguns cinnamon rolls al Bread & Co. Acabem fent el turista, vaja, i tastant plats típics de la regió. L'endemà agafem un autobús per anar fins a l'aeroport. Anem a investigar si trobarem caixes de cartró i després pedalem fins al càmping de Keflavik, el Happy Campers. La seva ubicació és excel·lent per fer l'excursió que tenim prevista a la tarda, arribar-nos al volcà en erupció. L'aterratge a la zona 0 és caòtica. Hi ha centenars de persones i la carretera ha sigut francament agobiant. Deixem les bicis darrere un fish and chips ambulant. Confiem que al vespre encara estiguin allí. I comença la processó cap a veure el volcà.
Ens espera una caminada d'uns 8 quilòmetres en total, poca broma. Impossible perdre's amb la gernació que hi arribava a haver per allí. Fins que per fi ja el tenim davant. Retornem al pàrquing per una ruta menys transitada que ens porta a veure l'erupció de l'any anterior. Hi ha molta gent que no para d'arribar per veure el volcà en plena nit, però a nosaltres ens queda una pedalada encara fins retornar al càmping. No ens faria gràcia fer aquella carretera de nit, així que ens donem pressa. Gaudim d'una llum màgica que ens acompanyarà durant l'última pedalada per Islàndia. L'últim dia tenim una missió molt complicada per davant, aconseguir cartrons per dissenyar unes capses per embalar les bicicletes. Després de molts nervis aconseguim in extremis empaquetar les bicicletes i facturar-les a l'avió. Ens acomiadem d'Islàndia amb unes espectaculars vistes sobre el volcà Fagradalur. Dear passengers and passengers